Diumenge, dia 26 de febrer, a Rasquera i a partir de les 11 del matí, novena edició de la Festa de la Clotxa a la Ribera d'Ebre, organitzada pel Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Ribera. Només per 3 euros podràs participar en la degustació de la clotxa en el marc d'una festa popular amenitzada per l'agrupació musical rasquerana. A més, també podràs trobar la clotxa als restaurants de la comarca del 26 de febrer a l'1 de maig. T'esperem a Rasquera el diumenge 26 de febrer, novena Festa de la Clotxa a la Ribera d'Ebre.